Hola de nou, continuem amb la lliçó de les mans. Avui, sobretot pels que esteu fent el treball del projecte de l'Oest i la resta, també, avui farem una mà amb una eina a la mà, en aquest cas dibuixaré una pistola. Vale? A veure, aquí, clar, hi ha moltes formes de fer-ho. Jo primer, per exemple, dibuixaré la forma, aproximadament, de la pistola. Vale? Llavors ja hi afegirem la mà. Primer traço molt fluix, vale? Faré una mica les formes bàsiques, vale? Així al paral·lel. Vale. I ara anem a posar la mà aquí. Clar, com que la mà està una mica, com diria, està una mica adaptada al pany. Llavors el primer que faré serà, aquesta rodona d'aquí que marco és el dit polze, vale? El pulgar, vale? Aquí afegeixo el canell, vale? Igual que hem fet abans amb la mà robot, vale? Aquí tinc un punt, aquí hi ha un altre punt, i el dit aniria per aquí. Vale? Ara imaginem-nos que fem una línia imaginària per aquí darrere. Vale? I llavors per aquí darrere comencen a sortir les articulacions. Vale? Aquí si faig el gatell de la pistola, vale? Aquí tenim una articulació i va sortir aquí dalt. Vale? I la resta ens sortiran per aquí. Vale? Llavors farem pas per pas. Vale? Fem primer la que tenim més a prop i la que ens taparà la resta, vale? Que serà el dit aquest. Vale? Faig primer perquè aquest és el que tenim més a prop, i és el que... Vale. Veieu que com que la mà té aquesta forma així surten aquestes arrugues. Vale? Llavors aquí també marcaré unes arrugues més. Vale. Ara anem a fer el dit que està prement el gatell. Aquest seria l'extrem del dit. Vale? Imagineu-vos que ve d'aquí, Vale. I ara anem a fer la resta. Vale. Tenim un que ens surt d'aquí. Ungla. L'altre, imagina que l'articulació i ens surt per aquí el dit, vale? Això són les articulacions, Vale, l'omplo i veieu que quan fem aquest moviment els dits estan una mica sobreposats un sobre l'altre, Vale. I ara ens quedaria el dit petit, com que és més petit, ens arribaria més o menys per aquí. Llavors aquí faríem l'ungla. Vale. Això és la posició. Llavors aquí m'he descuidat l'ungla del dit pulgar o polze. Vale. Aquesta és una perspectiva d'agafar la pistola on es veu la part interior de la mà. Llavors, si la fem amb la part exterior i ja farem en una altra sessió, és molt més fàcil. Vale. Jo ara el que faré serà, repeteixo que això és un esbós, i com que vull que siguin tutorials ràpids, faré simplement les línies més ràpides. Ara, per destacar la pistola aquesta, faríem més o menys així. Aquest tros d'aquí... línies així, algun detall aquí dalt. El gatell. Faig una mica la trama del mànec de la pistola i ara anem a destacar la mà. Pressiono més per destacar la mà, l'ungla,
les arrugues, aquí enfosqueixo una miqueta, anem a repassar els dits. I aquí sota de cada dit faré una mica d'ombra projectada. Doncs aquest seria una mica el tutorial molt ràpid d'un esbós d'una mà agafant una pistola amb la perspectiva de que es veu l'interior, la banda dels dits de la mà. Vinga. Ara és qüestió de que practiqueu i a veure com us surt. Vinga, que vagi molt bé. Adeu.